El Dia Internacional de la Música ha omplit de concerts les principals ciutats del món. Palma també s'ha sumat a les celebracions en diferents recitals durant tota la jornada. Sort del Rei ha estat l'escenari avui hora baixa d'un petit concert de corals. La primera en cantar ha estat la Juvenil de Palma, dirigida per Joan Rosselló. La música acabam i tornarem demà amb tota la informació. Serà a partir de les 2:30 en una nova edició del Mallorca Notícies Migdia. Bona nit.